Bona tarda, benvinguts els que ens acompanyeu aquí a la sala de la Casa dels Entremesos i els que ens esteu seguint per les xarxes. Estem a la xerrada tradicional ja que organitza l'Associació de Festes de la Plaça Nova, a la qual tinc l'honor de presidir, a part de dirigir la Casa dels Entremesos. La tradicional, com deia, xerrada de Santa Llúcia i una vegada més, en col·laboració, Jordi Molló, que ja fa anys que ens acompanya, i el col·lectiu El Bou i la Mula. I avui estem en un tema que crec que serà molt interessant, que descobrirem moltes coses, com és la figura del figurista Salvador Masdeu, explicant-nos l'exposició Salvador Masdeu o l'enigma de fang. I aquí contem amb els comissaris, amb tres dels quatre comissaris d'aquesta exposició, que ens explicaran això. Des de la meva dreta i cap a la meva esquerra tenim el Jordi Molló, tenim la Laura Bosch i en Toni Dorda, i res, amb tots vosaltres que gaudiu i que aprenem moltes coses d'en Salvador Masdeu i l'enigma del fang. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies. Funciona? Molt bé, doncs, moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies per assistir a aquestes hores tan intempestives. L'exposició d'avui intenta, que no heu vist, em sembla que cap dels aquí presents heu vist l'exposició, ni els que ens estan escoltant via YouTube. Si no l'heu vista, per fer-vos venir ganes d'anar a veure l'exposició. És a dir, que si després de la nostra exposició no tenim ganes, és que ho hem fet molt malament. L'exposició és, primer, parlarem una mica què en sabíem fins ara de Salvador Masdeu, que Salvador Masdeu tothom en parlava, que si jo en tinc una figura, que si jo en tinc dos, que si la meva és més maca, que aquí que allà. Però realment què en sabíem abans de començar la nostra recerca i què en sabem ara? Després, una de les descobertes que hem fet és reconstruir bona part de la seva genealogia, que ens explicarà la Laura, des de principis del segle XVIII fins i tot els descendents vius que hem trobat als quadrinets. El Toni Dorda ens parlarà de la seva obra artística, de la seva qualitat, la seva passió com a artista complet, des que feia les figures originals de Palillo fins que les emmotllava i feia les reproduccions. I finalment, un petit epíleg sobre l'exposició com a gènesi d'un projecte futur, perquè malgrat que hem estat 3 anys intermitentment, s'entén, esclar, investigant sobre la figura de Salvador Masdeu, no ho hem pogut encabir tot en l'exposició i molt menys ho hem pogut encabir en el catàleg, que són 40 pàgines i que sí que hi ha fotografies del més de centenar de peces que hi ha, però tot i així ens hem quedat limitats amb tots els coneixements. Fins i tot, també com passa en aquests casos, fruit de promoure un projecte que s'encén a parlar, que se'n fa difusió, et van arribant ítems, inputs externs que no tenies. Comencem una miqueta pel que sabíem. Sembla, els passatgistes, quan fem investigació, sembla que tot hagi de començar i acabar en Joan Amades. És veritat que tot ha de començar en Joan Amades, però com a punt de partida. L'únic que sabíem de Salvador Masdeu és el que explicava Joan Amades. Aquesta que veieu aquí és l'edició revisada del 2009, però és una edició revisada sobre textos del 1959. Sabeu que la versió original, l'edició original és del 1946, i això, al no consultar la versió original, al començament ens va crear uns problemes, uns dubtes, com veurem. Bé, això que veieu aquí, aquest fragment, és el que es deia, el que se sabia. I d'aquest fragment tothom anava copiant, anava reproduint, fins i tot Josep Maria Garrot, amb un article que compara Salvador Masdeu amb altres autors com Bartomeu Mercè i Lino Fèlix com a deixebles de l'escola de Domènec Talar, també en fa una referència. I altres autors posteriors. Aquesta és l'edició del 59, que parlava que sortia en el text i que es reprodueix tant en una com en l'altra. Bé, un cop teníem un primer esborrany del catàleg d'apartat historiogràfic, vam anar a consultar el diccionari Ràfols, que també és un diccionari d'artistes catalans, però que hi ha molts figuraires i a vegades se'ns oblida.
Aquesta edició és de l'any 53. És a dir, anterior a aquesta i posterior a l'original. Quan vam trobar l'entrada de Masdeu, ens vam trobar una sorpresa. Que no posava que es deia Salvador, sinó que posava que es deia Josep. I com que ja havíem fet la recerca del Bartomeu Mercè, que molts també posaven Josep Mercè, ja l'hem liat. Aquest Josep està tot arreu. Com pot ser això? I no ho enteníem, dir que això em va fer ballar el cap bastant, però vam veure que el text era tret ben bé de la mare, vull dir que estàvem parlant de la mateixa persona. No és que hi hagués un figurera que es digués Josep i un altre que es digués Salvador. I a més, ni el seu pare es deia Josep, ni el seu fill, vull dir, no quadrava. Però vaig tenir la intuïció de dir, anem a l'original, sempre s'ha d'anar a les fonts, sempre a l'original. Clar, aquesta és una edició que costa de trobar, no està a totes les biblioteques, però vam poder-ho consultar, n'hem posat una edició, un exemplar a l'exposició perquè era important aquesta data, i aquí, de l'any 46, Amades parla de Josep Masdeu. Senzillament es va equivocar al transcriure o el maquetador, que a vegades passa, o les seves notes es va equivocar i va posar un Josep Masdeu. El que passa que ell se'n va donar compte a la revisió del 59 i ho va canviar sense anotar-ho enlloc. D'acord? Llavors, el que passa és que Ràfols, el diccionari Ràfols, van consultar l'edició del 46 i per això va posar Josep Masdeu. D'acord? Això ens va fer ballar una miqueta el cap. Però bé, aquí he posat que també són unes làmines que no estan a l'edició revisada d'unes fotografies de peces de Salvador Masdeu que segurament formaven part de la col·lecció de Josep Cura. Bé, aquesta és una altra font que vam trobar, que parlava, que he comentat abans, del Josep Maria Garrut, però que posava molt poques notes, molt poques afegits. Per tant, gràcies també a unes notes mecanografiades que vam trobar, fetes pel mateix Josep Maria Garrut, però no publicades, sabíem que Salvador Masdeu es deia Teixidor, fals, que estava casat amb l'Àlia Rodríguez Torres, això és correcte, i que tenia un fill que es deia Rafael Masdeu Rodríguez, és correcte que tenia un fill, però com veureu en tenia 5 més. Aquestes són les notes mecanografiades, que és fruit d'una entrevista que suposem que va tenir Josep Maria Garrut amb Rafael Masdeu, amb aquest fill, per aquí ho posa, no? Notes tal. En aquestes notes hem tingut que comprovar fil per randa tot el que deia, per veure si era cert o no. Totes les informacions hem mirat que com a mínim hi hagi dues fonts d'informació que ho corroborin. Algunes ho hem aconseguit, d'altres no, hem detectat molts errors, però també hi ha una nota que és... Hi ha dos aspectes molt importants que ens donen unes pistes. Una és el nínxol on estava enterrat, i això ho sabia perquè el fill era qui se'n cuidava, i a partir del nínxol i del cementiri on estava enterrat, en contacte amb els cementiris hem pogut trobar més dades que ja us explicaran. I l'altra és que fan referència a aquest article publicat l'any 1917 a La Veu de Catalunya, que el periodista fa una entrevista, parla de dos figuraires i en parla d'un que és aquest d'aquí, no cita el nom enlloc, com a artista prominent, com a els destacats de l'època, en comparació amb un altre que diu que fa ninots, de cara i creu, etc. En les notes biogràfiques del Josep Maria Garrut explica que aquest article parla de Salvador Masdeu i que precisament no volia donar el seu nom per una cosa que encara ens passa ara, que no ens donem valor al que tenim a casa, a vegades, que som molt humils,
Fins i tot el món del passadisme avui en dia està, diríem, ningunejat per mitjans de comunicació o per institucions perquè pensen que és una cosa que no és prou moderna, amb un mal concepte del que és la cultura, però això ja ve de lluny. I Salvador Masdeu aquí no va dir que no li posessin el nom. Per tant, aquest article jo el coneixia quan estava fent la tesi doctoral, molts l'havíem llegit, però no sabíem que estàvem parlant de Salvador Masdeu. Ho vam saber quan vaig poder trobar aquestes notes a l'arxiu de l'Associació de Passadistes de Barcelona i ho va explicar. Això ens va donar moltes més pistes, perquè aquí també parla de la seva manera de treballar i aquí hi ha l'única foto que fins al moment es tenia, clar, amb una qualitat, amb paper diari com era. La que heu vist a la portada i que hi ha a l'exposició és una que hem trobat gràcies als seus descendents en el seu arxiu familiar. Bé, de moment jo ho deixo així. Un dels treballs a partir d'aquestes notes biogràfiques és la de la genealogia, que estirant els fils hem aconseguit, com veureu, més d'una... Com vulguis, no? Gràcies. Tu o m'ho passes tu? M'ho passes tu, sí. Bé, doncs bona tarda. Bé, tot comença amb aquestes petites notes que ens escriu en Josep Maria Garut i que bé, que això ho vam haver de contrastar perquè realment, bueno, diu que té un fill, aquest fill et diu una cosa, però quedava una cosa buida, no? I a més, sí que dona una dada important que sobretot el Toni va poder contrarrestar i és la dada del cementiri, del nínxol on estava enterrat, sisplau. Bé, a partir d'aquest... Bueno, això més que res és la seva partida de naixement, que és divertida i si la podreu llegir una mica més a les fosques. Però, de fet, el que és important és que un cop podem contactar amb el cementiri, entre totes les històries que passen, que això tampoc cal afegir-ho aquí, però sí que hi ha tot un llistat de noms de gent que estava enterrada en un nínxol. I que nosaltres, noms que, per exemple, hi havia un nadó, hi havia un nen sense noms, hi havia cognoms que no ens lligaven amb aquí. Resulta que hem anat a mida d'anar fent l'arbre genealògic, d'anar trobant família, ens vam poder adonar que en aquell nínxol hi havia família de la dona de Salvador Masdeu, la mare, oncles, que hi havia família d'en Salvador, o que no hi havia, per exemple, hi havia fills seus que estaven enterrats, o hi havia algun germà. Vull dir que el llistat és llarg i a més, això ens ha servit per posar noms i cognoms a persones que estaven allà enterrades i que no sabíem qui eren, ni al cementiri tampoc. Aquests, quan es va deixar de pagar, com passa, no? Quan es va deixar de pagar el nínxol, de manteniment, això al cap d'uns anys va passar a l'Ocell General i es conserva doncs, aquest llistat, no? Que ara ells també tenen més complet. Llavors, aquest document passa una enrere, sisplau. És la partida de naixement del Salvador Masdeu i ens corrobora les dates exactes i ens corrobora el nom i cognom, primer cognom del pare, que és Masdeu, i la mare, Paula Fraxanet. Ara us diré una cosa sobre això, però que el Salvador es deia també de segons allò de Piles, del Benito i Àngel. Diu el lloc on es bateja, i hi ha una cosa que aquí sí que us voldria assenyalar, aprofitant, és que veureu que la mare aquí s'inscriu com a Fraxanet. Els noms i cognoms, pel cantó de Masdeu, és fàcil. Hem seguit l'institut, la normativa de l'Institut Català i en allà ens posa que hem d'accentuar-lo. Perquè, clar, et trobes de tot. Per tant, l'hem accentuat i ens hem regit així. I la família, la família que hi ha actualment ens ha dit, doncs, perfecte, perquè nosaltres també ho farem així ara. Quan modifiquem les nostres dades també ho posarem. El més embolicat era Fraxanet, perquè aquest cognom l'hem trobat amb tots els fills que tindran, perquè tenen diversos, Freganet,
Frajanet, Frejanet, Fraixanet, Freixanet. Tenim com 8 o 9 possibilitats, el ventall era molt ampli. Per tant, el que vam haver de fer és fer una consulta i dir, a veure, què fem aquí? Perquè no podem posar, ara un dia posem Freixanet i l'altre posem Freixanet. És més, és que quan hem trobat els fills, quan hem trobat tots els fills que va tenir el Salvador Masdeu, ens trobem que a cada partida de naixement el nom està escrit en funció de les ganes que tenia l'escripà. Si en sabia més o no en sabia més. O si total era castellà i no escrivia bé el català. I això ens hi hem trobat, és important de dir-ho. Passa, sisplau. Bé, aquesta també és una dada molt important perquè hem localitzat la data de casament d'en Salvador amb l'Eulàlia. I és un document important perquè en la recerca el fill del Salvador Masdeu, l'únic que coneixia, un tal Rafael, diu que el seu pare havia anat a l'Argentina, que ha fet un viatge. És cert que hem trobat uns motllos amb uns entalls i reforçats amb un filferro perquè no es trenquessin, no? Però és una recerca que tenim oberta perquè hi ha morts pel mig, hi ha fills que se li moren en èpoques que potser hi hauria, segons el Rafael, estarien a l'Argentina, no acabem massa de quadrar aquestes èpoques. Però aquí el document és important perquè ens diu la família demana permís a la parròquia per deixar-nos casar el dia de Nadal, el 25 de desembre, cosa que normalment els dies de Nadal, els Nadals, no, el 25 no, la gent no es casa, no? I a més, justifiquen dient que la dona, l'Eulàlia, té un germà que ha de retornar a l'Argentina. Per tant, els deixen casar aquest dia, però per nosaltres això és una dada molt important perquè això és una pista del per què potser el Salvador també va anar en algun moment a l'Argentina. És a dir, que estem treballant això. Després l'Antoni us explicarà més coses. Sisplau. Bé, i aquesta és la bèstia, diguem. A partir de Salvador Masdeu, que el teniu aquí amb un requadret vermell, tenim que es casa amb l'Eulàlia Rodríguez i, important, fins ara havíeu vist que havien posat en el seu segon cognom Teixidor. De Teixidor res. En la partida de naixement resulta que el seu pare, que es diu Felip Masdeu, el seu ofici era teixidor. I aquí hi ha algun moment en què les notes en Garrut, ell o qui fos, no crec que fos en Rafael que li digués que el seu pare es deia Teixidor, però potser amb un embolic, alguna cosa va fer que hi havia una errada. Per tant, sabem que en Salvador Masdeu es diu Freixanet perquè la seva mare és la Paula Freixanet. I això sí que ho trobem. I totes les persones que tenim aquí posades, els documents s'han localitzat. Hem tingut una gran sort perquè de part del... Deixa'm això que els ensenyo, sisplau. De fet, perdoneu. Em poses el dit? És que vull assenyalar la part de... aquí, perdoni. Tota aquesta banda d'aquí és l'ascendència d'en Salvador Masdeu i tota aquesta gent venen de la Selva del Camp. Hem tingut una gran sort i és que els arxius allà no es van cremar. Així com a Barcelona hi ha parròquies que van acabar cremats, aquí no. I hem pogut anar remuntant a principis del segle XVIII. Encara hi ha una mica més enrere, encara podem gratar més, però diem que fins i tot les dones eren també procedents del mateix poble. I només quan arriben a Barcelona, hi ha aquest senyor que és un Joan Masdeu que ve com a soldat. Ell ve com a soldat i quan acaba el que ha de fer torna al Tarragonès. I aquest té un fill, però ja a Reus. Per tant, de la Selva van a Reus. Es casarà a Barcelona ja amb una tal Carmen Muñoz. Vull dir, aquí els cognoms ja canvien radicalment.
I a partir d'aquí, d'aquest Magí, quan es casa amb aquesta senyora, ja es queden a Barcelona. Per tant, tenim que el Salvador Masdeu neix a Barcelona, el seu pare també, el seu avi no, però s'instal·la a Barcelona. És en aquest moment que aquesta família s'instal·la. Salvador Masdeu, vuiteu, 1, 2, 3 i 4 germans més. Això és el que li hem trobat. I del seu casament amb l'Eulàlia doncs va tenir un primer nen, una nena, que mor el 37, 2 germans que són bessons, Gurmacín i Salvador, el famós Rafel, que és en Garrut que treu les notes, i en Joaquim. I d'aquí tenim la descendència, nosaltres hem pogut localitzar aquesta branca de la família. Per tant, tenim un quadrinet, que clar, és un nen d'11 anys, n'hi ha més de quadrinets aquí, en té uns quants més, però la branca que vam poder localitzar fàcilment va ser, fàcilment, el mes d'agost, de fet, per mi ara és fàcil, però en aquell moment no. Doncs aquest nen té 11 anys i el dia de l'exposició, de veritat, aquesta gent que no coneixien absolutament res de la seva família, no sabien d'on eren originaris, no sabien que tenien un figuraire en la família, és a dir, a casa, cadascun d'aquests 2 germans, cadascun dels 2 germans tenien el Salvador, la Sabina i el Joaquim. Aquesta gent van guardar una figureta a casa, un era una fugida d'Egipte i l'altre, no sé, un bou i un sant, perquè la mare els havia dit que allò s'havia de guardar, que era de la família, però no teníem massa clar que quan vam arribar nosaltres els hi vam desmuntar tota la pareta, no entenien el que els hi passava. I llavors els hi vam estar explicant, ells van buscar, ui, se m'ha engegat tot, perdoneu, torna'm enrere. Espereu que ara m'he trencat una mica amb el tema aquest. He apretat i he deixat el dit posat en el cursor. Ens podeu ajudar, sisplau? La qüestió és que quan localitzem a la família, ells tenen una caixeta amb unes imatges, però que no saben qui són. És una caixeta que els va deixar la mare. Llavors, nosaltres els diem, escolteu, remeneu, busqueu, el que faríem tots, no? Remeneu, busqueu i a veure què, perquè només tenim això del diari. I ells buscant troben la imatge, aquesta a l'esquerra, que teniu, que és una imatge inèdita, que és una fotografia que fa 3 dits. És molt petitona, que és la que tenim a la portada del catàleg. L'única fotografia que teníem era la del diari, que justament ells també remenant amb un altell va sortir una caixeta de cartró que feia potser 100 anys que no s'havia obert, i en aquesta caixeta va sortir un retall de la veu de Catalunya, allò de color marró que es desfan els dits, que allò ho va recollir el Salvador Masdeu i s'ho va guardar amb els seus monjos. I allà vam trobar el mateix retall. Passa, sisplau. Gurmacín. Aquest és el germà del Rafael, són els 2 nois que sobreviuran de tota aquesta colla de fills que tindrà. Passa, sisplau, perquè vull l'altra fletxeta. I aquesta noia són els únics descendents que seran vius, és a dir, en aquesta època que estem parlant hi ha molta mortalitat. Si la pesta, còlera, el tifus a Barcelona, en tema de les aigües, era una cosa molt seriosa. I els únics que sobreviuen són aquesta noia i aquest noi de l'esquerra. El de la dreta, que porta a la mà un nen, és en Rafael. És el famós Rafael. De fet, si us els miréssiu tots 2, són com 2 gotes d'aigua. Aquell d'allà a la dreta és el Rafael. Si mireu aquest d'aquí, veureu que és igual. Aquesta foto està extreta del seu carnet del Barça. Era des de l'any 28, no? I el Gurmacín i aquesta noia són els únics que sobreviuran en els altres germans. I la Paulina mor l'any 1937 en el bombardeig de Barcelona. Que això, doncs dius,
Se li moren tots els fills, n'hi queden només 3 i un en el bombardeig també se li mora. La mare d'aquests nois mor jove, amb tantes criatures, doncs mor bastant jove. La Paulina, doncs, l'han d'anar a reconèixer perquè justament la bomba destrossa la casa. Hi ha fotografies en el diari de La Vanguardia i en l'exposició en trobaríeu, si hi anéssiu, estan exposades. D'aquí res més. Nosaltres ens trobem en un moment a finals d'aquest mes d'agost, si no m'equivoco, era l'agost, amb un detall per internet on trobem que hi ha una senyora Masdeu que mor a Blanes, que s'estany en el tanatori, i poso en contacte amb el tanatori i em diuen sí, per les dates. Dic, és que veig que va néixer i tenia 80 i pico, 90 i pico d'anys, que em podria posar en contacte, sisplau, amb la família. Els explico la recerca que estem fent i no havien passat 24 hores i em truquen per telèfon. Em diuen, Laura, dic, sí. Diu, em sembla que sóc aquest Masdeu que vostè està buscant. Així. Diu, perquè em sembla que algú de la meva família, almenys tenim alguna figureta a casa, que no sabem res de res. Total, que a partir d'aquí ens vam trobar i ells van buscar el que tenien, que era molt poca cosa, però que com a mínim hem pogut posar cara, hem pogut contrarrestar la informació. Aquesta família sap que té tota aquesta genealogia al darrere, desconeixien totalment, i fins i tot de la Paulina conservaven una felicitació, una carta, que ella havia adreçat a un oncle. Però en la felicitació no posa el nom de quin oncle. Llavors, al tenir totes les dades de naixement i de defunció, hem pogut establir a quin oncle li va enviar aquella carta, perquè era l'únic viu en aquella època, que és el Francesc, el de l'esquerra d'on veieu Salvador Masdeu, aquest d'aquí. I el nen aquest d'aquí baix, el Carlos Luqui, que és el quadrinet, de fet que és un nen que té 11 anys, doncs quan va venir a l'exposició, clar, ell, pobret, no s'esperava això, lluny d'imaginar-se això, mentre el Toni estaven allà explicant l'introducció, etc., el nano anava mirant això i de cop i volta se'm va abraçar. I no ens coneixíem, era el primer dia que ens vèiem. Se'm va abraçar i em va dir, ostres, Laura, i jo tinc tota aquesta família? Dic, doncs sí. És a dir, que ell va prendre consciència, crec que va prendre consciència per primera vegada del que allí estava passant, no? I del valor d'allò que estava veient. Bé, la família ja no us explico, perquè això em sembla que ens passaria a tots, no? Que no en sabem res i de cop i volta venen 3 esbojarrats que diuen que allò, que això és tan important, doncs és evident que ells, veieu, aquí teniu el que va sortir de la casa. Això estava guardat, això que veieu aquí dintre de la vitrina, és el que va sortir d'un altell de la casa on viu ara el Robesnet. I són res, hi ha 4 motllos de bestiar, unes potes, un molt interessant que està en aquella peanya de color rosa, que és un motllo metàl·lic, que un cop vam poder restaurar, netejar i tot, ens vam adonar que és un motllo perfecte, petitonet, que serveix per fer potes de plom. I es veu molt bé la colada, per fer la colada. I és un motllo molt ben fet, però que, per exemple, els poms d'agafar són de 2 godets d'aquests de fil antic. I aquí dalt teniu tota la documentació que la família conservava, és a dir, una altra fotografia que es veu un cotxe i que està en el catàleg, està en Salvador Masdeu allà sentat. Sabeu aquells cartrons que hi havia a l'època? Tu t'hi posaves bé o la cara, etc. Doncs aquesta fotografia. I després tenim claríssim que ell feia figura i venia, perquè aquestes fotografies que hi ha aquí baix són fotografies que un cop ell tenia la peça feta, són extraordinàries les fotografies, Vull dir, dels reis, dels patges, tu veus que allò és una fotografia feta a casa seva segurament d'estudi per poder vendre les figures, evidentment. El carnet, els carnets de taxista i el retall del diari i la foto de la Paulina allà. Per mi, res més.
per parlar de Masdeu, ens hem de primer referir a Cavaller, que el cita com a deixeble predilecte de Talarn. Els que coneixeu l'obra de Talarn, que és una obra molt sobrecarregada, barroca, aquí veureu realment el seu estil, no? Talarn era l'iniciador i Masdeu seguidor de l'escola historicista, que volien reflectir amb la màxima veracitat possible la vida de Jesús, aïllar les figures de la Bíblia, etc. En aquestes figures, que tal com les veiem són realment extraordinàries i semblen peces úniques, el primer que hem de dir és que són de motllo. Quan diem que són de motllo, a vegades podem pensar, és que són de pitjor qualitat. No, per fer el motllo d'aquestes figures, primer Masdeu va haver de fer l'original i destruir-lo. Però esclar, dir motllo és una miqueta com vulgaritzar-ho, en el nivell entès, que el motllo, per exemple, del Rei Melcior està composat per 27 o 28 peces. És a dir, un sol motllo, 27 o 28 peces. És a dir, és molt difícil reproduir-les. En aquestes figures observem l'estil barroc que va heretar del seu mestre. Unes figures molt sobrecarregades, amb molt d'avillament, amb patges, amb uns camells super sobrecarregats, i sobretot el que hi veiem és el detallisme. Quan estàs amb aquestes figures, les mires, vas trobant detalls, que si el cabell, que si un rínxol, que si un caient, que si un mocador, una pintura. I el que sorprèn de Masdeu, perquè Masdeu tenia una certa tendència a no policromar massa les figures, és que en els reis sempre, com feia Talarn, utilitzava una policromia molt ampla, molt viva. En canvi, amb els pastors tenia una certa tendència únicament de policromar els mocadors o alguna tela. Quan parlem de l'obra de Masdeu i dels motllos, hem de distingir dos tipus de motllos. El motllo molt complex, que és el que utilitzava per fer aquest tipus de figures, i els motllos que deia de cos, que eren uns motllos que ell utilitzava per avançar feina, però que acabava com si fossin figures talment de pel·lícula. Ell agafava un motllo, feia el cos, i després hi posava caps, eines, parament, de tot. En aquestes figures tan extraordinàries hi veiem aquests camells, i és bo parlar dels camells, perquè hem documentat l'existència d'un amic de Masdeu, amic mentor, i que està citat inclús en l'obra d'Amades, que és el Joan Cura. El Joan Cura era un home que era un mentor que ajudava músics a figurar i que es col·leccionava figures, i li va fer veure que els camells no els feia bé. Masdeu tenia una certa tendència, molt ben feta, de donar vida, moviment, gestualitat a les figures, però els camells no els feien naturals. I com que no sabia com modelar-los, i no sabia dibuixar-los, en el senyor Cura no se li va ocórrer res més que, aprofitant que en el paral·lel hi havia un circ, doncs llogar un camell i passejar-lo pel paral·lel, amunt i avall. Imagineu-vos el paral·lel, a finals del segle XIX, amb l'ambient que hi havia, doncs un camell amunt i avall, no? Tot això està documentat, I allà, sense prendre notes, perquè no sabia dibuixar, doncs va aprendre a modelar camells. Anècdotes d'aquestes n'hi ha més, però és que realment Masdeu sempre buscava la perfecció a les figures. Tot i que buscava la perfecció, en el seu treball es denota la seva falta d'acadèmia, d'estudi, perquè té una certa tendència, això observa per exemple del Baltasar, a fer figures rebessudes, és a dir, les proporcions a vegades se li escapaven i feia les figures amb cames curtes o braços curts, però que amb el seu conjunt, jo sincerament, com veig això, i més com veus el natural a l'exposició, no hi veus cap pega, al contrari, és realment una obra genial, excepcional. Hem parlat aquests són motllos complexos. Per fer aquestes figures utilitzava aquests motllos que us he dit de 25-26 peces. Aquests motllos només els ha reproduït bé el propi Masdeu i en l'actualitat Toni Pruna. En tot aquest impàs, els motllos han tingut una vida important. Els motllos de Masdeu van passar a Rafael, el seu fill, va intentar reproduir-los, però no se'n va sortir. Rafael els va vendre
Rosa Munté de Terrassa. La Rosa Munté sí que va reproduir aquests motllos, en veurem algun exemple, però no arribava ni de bon tros a l'excel·lència de Masdeu ni a l'excel·lència posterior de Toni Pruna, i per fortuna els motllos de Rosa Munté els va comprar Lluís Carratalà. I dic per fortuna perquè Lluís Carratalà, tot i no anar sobrat de calés, va rebre diverses vegades ofertes per comprar-li, propostes per comprar-li els motllos, entre altres de la família Mons. I Carratalà no se sentia, tot i ser un propietari, sinó protector d'aquests motllos. I el que va fer és sempre conservar-los amb molta estima i reproduir-los de manera molt diferenciada i respectuosa. A la mort de Lluís i Montserrat Carratalà, els motllos van passar a Toni Pruna, que els continua reproduint amb un respecte impolut, estudia molt la policromia, les figures, les formes, i les signa d'una manera molt diferenciada perquè quedi constància en el futur que és una obra completament diferenciada de tutorial. En aquestes figures observem, reitero, això són motllos, i avui els especialistes moltes vegades passen per pelillos, veiem que realment els acabats de les pallisses de pell, els colors, els mocadors, que tenen uns nusos perfectes. El que més em sorprèn a mi aquestes figures són que és l'únic figuraire que feia els nusos perfectes. Sembla que estiguin fets amb tela, però és que estan impoluts. I fixeu-vos el detall que aquest és un músic, aquell també és un músic, perquè feia molts músics, i pensem que estava influenciat per una predina o ajudant que va tenir el taller, que era qui deia el músic, no l'hem pogut documentar, però sí que tenia aquest ajudant, i sempre els feia amb un deix molt ben fet. Quan em refereixo a deix, vull dir el gest de tocar els instruments. El que toca la bandurria té els dits perfectament posats com si toqués, el de la falta exactament igual, i s'observa a més aquest sobrecarregament. Jo no m'acabo de creure que el que toqui la bandurria hagi de portar un pollastre, una carabassa de vi, un sarró amb un pa i un formatge, i a més una llaçada impressionant. Però és que Masdeu era així. Masdeu mai donava marcades les figures i les sobrecarregava i gaudia fent, perquè era una miqueta, no sé, un individu que era feliç amb la seva feina. Tot i les misèries que passava, era feliç amb la seva feina. Dins d'aquestes figures, el que he dit abans, acabats, aquestes pallisses estan acabades de perillo, i observeu a la col·lecció, si aneu a l'exposició, que per exemple flautistes n'hi ha 4 o 5 i no n'hi ha cap que sigui igual. Tots són completament diferents. Si amb una cosa disfrutava Masdeu era modelant animals. S'ho passava teta, és a dir, li encantava. Els que són a la part de darrere, les vaques grans, les cabres, són còpies de Toni Pruna, i les figures petites, aquesta vaca i el gallet que mama, i les de davant, els conills, galls d'indis i pollastres són originals. Gaudia tant fent animals que els volia fer sempre perfectes. Tan perfectes que fins i tot aquelles gallines i pollastres que hi ha al fons, sobretot el pollastre, conserva a la cua, tenen més de 100 anys, l'efecte tornassol que els donava pintant-les en purpurines alemanyes. Vosaltres recordeu, quan heu vist un pollastre pel camp, que les plomes de la cua canvien de color amb el sol. Doncs aquests pollastres i el gall d'indi petit, que no es veu gaire bé, conserven aquest efecte. Li agradava molt, molt modelar animals i els últims anys de la seva vida pràcticament es va dedicar en exclusiva a fer això. Hi ha una anècdota sobre els gall d'indis, sembla que tampoc es feia massa bé, i un dia per Nadal no se li ocorre res més que comprar-ne un de viu i tenir-lo per casa per aprendre a modelar-lo. I realment aquí hem posat només uns quants galls d'indis, però n'hem conservat d'originals i els tenim d'originals en diverses posicions de sometiment, de mascles inflats, de femelles en diverses posicions, que inclús estudiava la conducta animal. Aquesta figura petita de la vaca i el badallet, que és una figura que potser fa 3 centímetres d'alçada, és molt petitona, és, per mi, literalment, una de les grans figures que hi ha a l'exposició. Té un detall extraordinari, es pot fer un estudi dels ossos, dels músculs de l'animal, de la posició, del deix, del posat, és meravellosa. I feia tan bé les figures, que un detall que hem descobert en aquesta recerca
i que permet diferenciar les còpies dels originals, perquè Masdeu, ja explicaré posteriorment, va ser i ha estat el figuraire de llarg més copiat i reproduït de tota la història del pastoralisme en català. Tenia un detall que era també modelar i pintar diferenciadament els genitals dels animals. Això ens permet ara distingir en ocasions originals de còpies d'època. És un petit detall, però que no passa desapercebut. Aquí tenim 3 tresors. Per mi, realment va ser molt emocionant quan vaig veure aquesta fugida. Aquesta fugida és original que ens ha proporcionat molt poc abans de l'inici de tancar el treball la família Lurch i Masdeu. És l'únic original que hem vist mai de la fugida a Egipte i ens explica el que veiem ara en les fugides que havien reproduït. Carratalà, la més petitona, i de darrere Toni Pruna. Fixeu-vos que la de Carratalà i Pruna, Sant Josep està al davant, però està en una posició rara. És com si pugés unes escales, unes pedres, no? I és una posició antinatural. Això ens ha explicat la figura original de Masdeu, que en realitat Sant Josep estava darrere empenyent la mula, la Mare de Déu i l'àngel. És un detall que quan estàs allà a l'exposició dius, bon dia, tants anys que he vist això, en aquestes exposicions antinaturals, que el propi Carratalà, que feia una feina extraordinària, i el Pruna, que feia feina extraordinària, no havien copsat fins que hem pogut tenir i lluir amb una mateixa vitrina aquests tres exemples de 3 autors diferents. Recorda molt el treball de la fugida original de Masdeu el de Bartomeu Mercè, salvar les distàncies i els estils diferents. Aquest estil sobrecarregat. En aquesta fugida hi ha el martell, la serra, cordes, les eines fetes una a una. Un detall extraordinari. Pots passar les següents, sisplau. I aquí tenim unes sorpreses. Primera, el Sant Antoni Gran va ser un descobriment del Toni Pruna buscant motllos, que encara té motllos que estem identificant i documentant. De sobte va trucar un dia al vespre, esverat, m'ha trucat diverses vegades al vespre, esverat, tot s'ha de dir. I és que està molt emocionat el Toni Pruna. I va sortir-li aquest motllo de Sant Antoni. Però la gran sorpresa ha estat que la família Lurch tenia aquest original, també un original de darrere, però tenia aquest original que també és de Masdeu. Això ens diu també que Masdeu hi ha fet imatges religioses, com de fet, també figures de la Passió, aquest és l'original de la Passió, suposo que per sobreviure, perquè viure d'online, de fer figures de pessebre, si no és fàcil ara, imagineu-vos 150 anys enrere. Però en aquesta recerca hem trobat encara una cosa que és més emocionant i que pot marcar un abans i un després i que obre noves línies d'investigació. Aquí va ser el dia que el Toni Pruna sí que em va trucar molt, però molt esverat. Al principi us he comentat que Masdeu era seguidor de l'escola historicista de Talarn. Mai s'havia reconegut ni conegut cap figura de tipologia catalana. Doncs va, i un dia el Toni, remenant els motllos, li apareix aquest motllo d'aquí al darrere. Em truca, sort que viu 2 minuts a casa, vaig corrents cap allà, fem una apretada, i en surt una figura de tipologia catalana, amb barretina, faixa, que recorda molt una figura de Carratalà de la llenyataire, de nou, el recorda molt, sobretot de cara, i quan el vaig veure allà, que havia fet l'apretada, li dic, Toni, jo aquesta figura o d'aquesta. Jo he vist l'original d'aquesta figura. I em va encendre la bombeta, em vaig anar corrents cap a casa, i en una pàgina especialitzada la vaig trobar en una subhasta que acabava present aquell dia. Per fortuna la vaig poder adquirir i ara a l'exposició tenim el moll original i una figura original que és aquesta d'aquí, que segurament, si aneu a veure l'exposició, aquesta és la figura més senzillota que hi ha, la més senzillota. Però per mi és molt valuosa, perquè ara per ara l'escriptura que hi ha, la grafia que hi ha, és idèntica, posa home sense 1886, res ens ha pensat que no sigui d'ell,
i jo diria que ara ser ell, perquè inclús els braços i tots són molt semblants, però realment ha estat una de les grans novetats. I aquesta aquí és una reproducció que va fer el Toni Pruna. Tots són motllos de Masdeu, l'home del motllo 1886, el gos i un burro encarregat ple de viram. L'ha fet carregat, i més que carregat, sobrecarregat. Em sembla que hi ha 9 o 10 bèsties sobre el burro, pobre. Una miqueta seguint la línia aquesta, l'estela aquesta, de Masdeu, de sobrecarregar, de fer les figures espectaculars. Un detall que tenen les figures de Masdeu i que no passa desapercebut i que és molt important i que no saben de tots els figuraires és que les miris per on les miris, al costat per on les miris, sempre estan ben acabades i proporcionades, en el benentès que les pot posar de qualsevol manera. Inclús si les mires cap amunt. Si les mires amunt, també te conserven tots els detalls. Pots passar, sisplau? No hauria estat possible aquesta exposició, rotundament no hauria estat possible sense l'ajut dels col·leccionistes que a vegades, quan parlem del col·leccionista, el veiem com una cosa negativa, però realment l'ajut que han rebut i la voluntat i les ganes dels col·leccionistes a participar en aquesta exposició ha estat extraordinària. Aquesta exposició d'aquí, aquesta vitrina, correspon a figures del doctor Carulla de Mallorca. Realment, la figura de la gitana que llegeix la Bonaventura és extraordinària, però el més extraordinària no són les figures, sinó la qualitat humana del doctor Carulla. Perquè el doctor Carulla es va assabentar que estaven fent aquesta investigació a través d'un antiquari d'aquí a Barcelona i li va demanar el mòbil, em truca a casa, hola, soc el doctor Carulla, jo em vaig trucar al cos de seguida a veure què fallava, i no, estàs fent l'estudi del Masdeu, dic sí, en què et puc ajudar? La següent notícia va ser anar-lo a buscar a l'aeroport de Barcelona i em va entregar una maleta amb aquestes figures. Que una persona que no et coneix, pràcticament no et coneix, només de les referències del col·lectiu, t'entregui aquestes figures amb aquesta confiança, ja dona, diu un moment. I com ell, doncs, els molts figuraires col·leccionistes que ens han ajudat. Vull dir, i vull dir-ho, no em puc reprimir, ho sento, que el que no hem rebut és la mateixa ajuda dels museus. Ni el Museu Marès, ni el Museu Etnològic ens han cedit figures, tot i demanar-ho un temps. I és una llàstima, perquè hauríem pogut fer una exposició mega extraordinària. I hauria pogut ser una exposició absolutament completa. Tot i així, el que he exposat és una qualitat excepcional i no desmereix absolutament res. Passa la següent, sisplau. Aquí estem amb el mateix, els col·leccionistes. I tenim col·leccions de Castellar del Vallès, de Mataró, de Premià, de Barcelona. Això són reproduccions de Toni Pruna. I, ara que no em sent ningú, realment el culpable d'aquesta exposició, i és una anècdota que vaig viure a Argentona, és aquesta figura d'aquí, que per cert és extraordinària. El que parla d'aquesta figura. Us explico l'anècdota, m'agrada explicar-la. Jo fa 5 anys, un dia estava per l'Argentona visitant clients i vaig entrar a un antiquari. L'antiquari em va ensenyar una sèrie de caixes de figures, de plàstic o industrials russianes, i no vaig mirar, no m'agradaven. I en sortir em va cridar, Toni, m'ha sortit una nova caixa. I jo, sincerament, anava a dir ja passar un altre dia, però vaig tornar a entrar. I em va deixar una caixa molt vella, molt bruta, damunt del mostrador, se'n va anar, i en obrir-lo només el reconeixien diaris molt antics, molt grocs, de l'avantguàrdia, i la cara d'aquesta figura. Només la cara. Jo en aquella època no sabia res del treball de Masdeu, el coneixia molt poc, no era candidat a entrar a les meves col·leccions perquè no són figures ja seran molt cares, però per dintre del cos em vaig dir Masdeu. Vaig tancar la caixa, vaig preguntar el preu, la vaig pagar gustosament i vaig deixar de visitar clients i me'n vaig anar a trobar el Toni Pruna. I el Toni Pruna em va ratificar que aquesta figura, aquesta i una altra que surt a l'exposició també, eren originals de Masdeu, impecables i meravellosos. I va ser el neguit de voler documentar aquest figuraire, perquè jo com a col·leccionista no m'agrada tenir ninots en una vitrina. M'agrada tenir ninots i saber qui els ha fet. Però no només m'agrada saber qui els ha fet, sinó documentar la persona, perquè no puc concebre l'obra d'art sense artista, però tampoc puc concebre l'artista sense persona.
I per acabar, el que us he comentat, aquestes figures són de Rosa Munté. Són reproduccions de la primera persona que va comprar els mollos al fill Rafael. Es distingeixen pel tipus de policromia, que és molt més pujada, i els acabats, fixeu-vos, les pallisses, inclús el nombre de coses no tenen tant de detall, ni tant són sobrecarregades. Penseu que els mollos de Masdeu van ser emprats molt honradament per Carratalà, ho dic i ho repeteixo, molt honradament, molt respectuosament per Carratalà, de manera molt diferenciada, van ser utilitzats força per Daniel José. Daniel José feia l'apretada i després ho reproduïa en el seu estil, però partint algunes obres d'ell, no tot, del moll de Masdeu. Evidentment, el treball de Daniel és superbo, però utilitzava també mollos de tercers. També va ser reproduït per Munz. Munz ja era més descarat, Munz ja feia la reproducció, mirava de fer la idèntica de Masdeu, però la firma de Munz. I també hem trobat reproduccions de diversos tallers d'Olot, inclús d'alguns tallers murcians, ja fent unes reproduccions d'una qualitat molt baixa. Us recomano que visiteu l'exposició perquè realment hi ha un resum de feina extraordinari i podreu veure, com hem explicat fins ara, la vida, l'obra i l'evolució del seu treball. Bé, de sent? Com us he dit al començament, al començar aquest projecte ens ha anat sortint fins a l'últim moment informació que no hem pogut posar dintre del catàleg, posar dintre l'exposició. Estem en procés també de documentar un per un tots els molls conservats a través d'Antoni Pruna, sense el qual tampoc hauria sigut possible aquesta exposició. I són els col·leccionistes i el llegat dels mollos a través de Lluís Carratalà i Antoni Pruna els que ens han permès realitzar aquest treball, que no és una exposició, és un treball de revalorització, de posada en valor d'un figurari com tants d'altres que tenim aquí, en els quals l'única notícia ens quedaria al Joan Amades. Aquest estudi s'ha pogut fer i es pot continuar fent gràcies a una sèrie de fets, com heu pogut veure, que s'han anat estirant, una recerca d'entrevistes amb el Toni Pruna, amb la família que els hem pogut trobar a l'última hora, a l'estiu, a l'agost, quan ja tenim el catàleg tancat. Ens han permès trobar, els que heu vist a l'exposició només són una mostra de tota aquesta caixa de motllos inèdits que també volem continuar estudiant. També ha sigut un esforç que hi ha participat, com hem dit, molta gent que ha col·laborat, sense els quals no hauria estat possible. Però més enllà de la seva obra també hem volgut explicar el personatge. I hem volgut que sigués també una exposició que ajudi a valoritzar l'art del passebrisme en general, que sigui pedagògica, explicant tots els processos que seguia. Hi ha moltes maneres de fer figures de pessebre. Salvador Masdeu ho feia d'una manera, els Castells ho fan d'una altra, Montserrat Ribas d'una altra, Lino Fèlix segurament d'una altra, però a través del que hem pogut documentar hem pogut reproduir tots els passos de les figures tal com ho feia Salvador Masdeu. Després de tot aquest treball ens han quedat línies d'investigació obertes que no hem pogut tancar. Potser algunes no les podrem tancar mai. El famós viatge a Buenos Aires, sabem amb el vaixell que ho va fer, que era la companyia transatlàntica, però tots els arxius d'aquesta companyia van desaparèixer. I els arxius online del CELNA, del Centro de Investigación Latinoamericana, doncs només figuren els noms dels arxius conservats. Per tant, els de la transatlàntica no hi figuren. Vol dir que no hi hagués anat? No vol dir això, vol dir que no ho hem pogut documentar. Durant aquest temps hem enviat emissaris a l'Argentina sense èxit, clar. Diu, bueno, si aneu allà hi podeu consultar, però clar, en fi. No hem pogut incloure algunes de les peces per problemes administratius que mencionàvem
que mencionava l'Antoni abans. Una peça en concret del Museu Marès hauria estat interessant. I d'altres, doncs, quan ens han dit que podíem disposar d'elles, doncs nosaltres ja teníem l'exposició tancada, perquè fa molts anys que tenim aquí, que hi estem treballant. I llavors, per temes d'assegurança, vitrines i tot això, hi ha un punt que has de tancar. El catàleg, com us he dit, s'ha quedat curt d'espai en continguts, perquè no hem pogut posar moltes coses que ens hauria agradat. Han quedat aspectes per tractar com estudis de motllos, anàlisis comparatius, contextualització, aquestes línies que han quedat obertes. Hem trobat elements a darrera hora i segurament, fruit d'aquesta exposició, també ens aniran arribant altres inputs. El dia de la inauguració, en Toni Lurkin va venir amb un sobret amb 2 noves fotos inèdites, una de Salvador Masdeu i una de Rafael Masdeu, fotografies d'estudi, retrats d'estudi també inèdits. Esperem que el ressò de l'exposició ens permeti també afegir noves dades i que altres col·leccionistes també se'n facin ressò. Per tot això, esperem haver-vos posat el coquet de l'exposició i esperem el 2024 poder presentar al centenari de la seva mort una monografia completa com es mereix l'obra de Salvador Masdeu. Esperem que us hagi interessat i que arrel d'aquesta exposició pugueu visitar el Museu de Llavaneres. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per la vostra assistència. Magnífic, com sempre, Jordi, Laura, Toni, moltes gràcies. Com a exposició de Festa de la Plaça Nova, que modestament treballem en molts àmbits de la cultura popular i tradicional, i aquest petit toc del passaurisme ve a través del Josep Maria Garruf, que havia estat membre de la nostra exposició, historiador i tal. I bé, em sembla que les coses que fem nosaltres ja molts ja les devem tenir, però volem regalar tots 3, com a record de l'exposició de Festa de la Plaça Nova. Un dels aspectes que treballem és la imatgeria festiva i un dels personatges més famosos de la nostra associació i de Barcelona, diria jo, és el nan Cucut de la Plaça Nova, i en Marc Alós ens el va fer que gané ara fa 3 o 4 anys, i l'exposició que vam fer ara fa uns anys també sobre la fira de Santa Llúcia, regalo un catàleg, que no pot arribar al també el temps, però bé, després ho podràs canviar. Però el Jordi va col·laborar fent-nos el pròleg d'aquesta exposició, i per tant, per nom de l'associació de la Plaça Nova, i el plaer. Moltes gràcies. Agraïm l'assistència. Moltes gràcies. Laura, gràcies. I Jordi, Moltes gràcies. I... Per cert, bueno, sí, no ho hem dit, no? Però si hi ha alguna pregunta, algun comentari, bé, hem anat a tot amb... Jo tinc una pregunta. Com signava les figures? O no les signava? No les signava. Vale. Tant de bo les hagués signat. I el problema és que altres vegades signaven la seva obra copiada amb altres noms i es feien pròpia l'obra d'ell. I jo... La Rosa Monter, per exemple, hi ha una R i una M, i durant molts anys algú deia que eren de Rafael Masdeu. No, Rafael Masdeu no era. I en canvi hi ha altres figuraires, com és el Toni Pruna, que afirma molt diferenciadament. Posa Toni Pruna i després posa Salvador Masdeu i l'any de naixement i mort. Hi ha dues fases amb en Toni Pruna. Sí, hi ha dues fases. I hi ha unes fases que són les que havia reproduït abans de la recerca i les de després, perquè les que posa abans de la recerca l'any de naixement és incorrecte perquè el treu... Doncs 1909, sí. El de la mort. El de la mort del Pinol, i el de naixement. que no era correcte. Bueno. Gràcies. Alguna cosa més? Darrerament, també això és una novetat que us dic ara, han aparegut unes figures que estan signades Masdeu, però aquestes figures que segueixen bastant la seva línia, per ser d'elles, haurem d'estudiar-les molt a fons, encara no les he tingut a les mans, les vaig anar a veure, podrien ser molt dels seus inicis, però és l'únic que s'ha vist firmat per ell. Molt bé. Un ruc que ja no ensenyaré. Passen fotos. Un ruc que no sé d'on ha aparegut, és molt antic i... Aquesta setmana m'han passat una foto d'un ruc, precisament de Daniel,
acompanyat de la foto d'aquesta anunciada. I és un dels molts motllos que Daniel va utilitzar, que és el grup de l'anunciada de Masdeu, que hi feia servir per... Hi ha l'anècdota que jo un dia, no sé, fa 3 anys potser, venint a fer una conferència per aquí a Barcelona, no sé si va ser aquí, i bueno, si faig una conferència són uns dinerons extras i me'n vaig a la Sandoval, me'n vaig a un antiquari aquí. I miro, avui també ho he fet però avui sense èxit, miro una peça interessant, és maca, no?, sense signar, dic, bueno, quan val? Sí, ens posem d'acord, me l'enduc, arribo a casa, li faig una foto i li envio a en Toni. Dic, Toni, això és de la Gemma, és del Daniel o de la Gemma? Em mira i em diu, ho dic? Cordills, diré la versió fina. Ell va dir la versió fina, vaig anar a tapar... Cordills! Diu, ha sortit aquí exposada. Era un Masdeu. No, no era un Masdeu, era un bon Masdeu. Era un Masdeu. El seu sempre és bo. Hi ha figures que són especials, sobretot quan fa aquests personatges com aquest tan sobrecarregats i un personatge sobre un burro amb un pollastre. Una de les figures que m'hagués fet il·lusió que hagués estat a l'exposició és la del Museu Barès. Un minut només, És una figura que és petitona. Un camell. Amb 1, 2, 3 persones a sobre. Amb un mono corrent. Amb 2 conills. Amb caixes, parament, mantes, tota la història. I quan Masdeu, suposo, jo m'imagino la boina, amb la cigarreta de picadura, perquè hem provat també la tabaquera d'ell, se la va mirar, li va dir, aquesta figura no està acabada. Aquesta figura li falta alguna cosa. I el tio va resoldre el que li faltava, el que tots portaríem quan anéssim damunt d'un camell amb 2 persones més, amb un mono i 2 conills, que és un cistell amb 3 dotzenes d'ous. Doncs el tio va posar-li, com que no li cabia, va i el penja sota el camell. Dos pebrots. Però aquest era Masdeu. I l'exemple de la seva figura és això. És a dir, un tio que quan feia s'ho passava tan bé i ho carregava tant, però mai fa lleig. És a dir, sempre és proporcionat i el que us he dit, quan gires la figura, la mires de dalt, de baix, sempre està ben feta. Inclús en figures molt petites, n'hi ha una exposada, una d'aquestes que estava a la caixa aquesta famosa d'Argentona, que rere el cabell i sota el turbant apareixen 3 rínxols de cabells. I dius, a veure, Manxote, el que parlés és vist. És necessari fer 3 rínxols? Sí, ell sí. I sempre donava aquests megacabats que anava més enllà de la resta de companys. De fet, si no fos per Bartomeu Mercè, que ja vaig fer el seu estudi corresponent, que li dic l'últim passadista romàntic, i és un rara avis, perquè mor als anys 60, si no fos per aquest rara avis, la manera de treballar de Salvador Masdeu, al morir-se s'acaba una manera de treballar molt pròpia, com heu vist aquella fugida d'Egipte, que ella dit que s'assemblava a la de Bartomeu Mercè, no només ja per les eines, per la posició, per les floretes, hi ha passamaneria, hi ha el terra no és una peana simple per posar, sinó que hi ha paisatge, i tot això després, ni Carretalà, ni Castells, ni els que han vingut després, ja no ho treballen així, ja no posen més complements d'aquest tipus. Ells acaben una manera de treballar, de concebre les figures de pessebre d'una manera molt determinada. Jo a casa vaig fer un exercici de comparació una vegada. Vaig agafar una figura d'aquestes cosit de cos de Masdeu, que és un llenyataire, i vaig posar tots els llenyataires que tenia a casa, tots, des dels més senzills, a Castells, a Daniel, a Carretalà, i vaig posar línia de la més senzilla i evidentment la primera de Masdeu, no? Però ja del primer al segon ja hi ha una diferència abismal, perquè tothom feia el llenyatari, és un pastor amb un feix de llenya a l'esquena i com a molt un conill penjant, no? Masdeu no. Masdeu és més delicat l'home, fa la figura perfecta, amb una pallissa ben feta, amb un feix de llenya a l'esquena, però si és llenyataire ha de portar la destral amb allò, però clar, si va al bosc ha de portar un sarró, a dintre el sarró ha de portar el pa i el formatge, però si menja pa i formatge ha de portar la carraceta de vi, i com que és presumit, una llaçada ben feta, en colors i amb un llaç impressionant, no? Aquest és Masdeu. I el següent ja no era així, que és el que he comentat ell. Va acabar-se una manera, un estil de fer la feina.
Hem fet una seqüela de la conferència, eh? Com podeu dir. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs res, moltes gràcies per haver vingut.